li dic al Jorge que m'aprendrà alguna cosa. Vale. Bueno, en veritat, saps el que passa? Què? Que si diem alguna cosa d'aprendre alguna cosa, com que ens posa límite a aquesta experiència. Saps el que et vull dir? Per? Perquè és a dir, vale, no importa, ens hem de treure, ens preparem, marxem... Ja. Perquè sempre diràs no. No hem decidit on sortim. Ja. Però consultem amb el Jorge. Vale. Espera, ja després va. Ten, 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 ten. Tiri, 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 tiri. Tiri, tiri, ten, tiri, ten. Tiri, tiri, ten, tiri. No respon. És veritat, demà ens demana gent de classe. Sí. Tiri, tiri, ten, tiri, ten. Sí, Jorge, dime. ¿quieres ir a cenar con... Bueno, también le preguntaré a María, con yo, Enrique y quien sea? Pues de hecho íbamos a cenar justo ahora. Vamos a coger un kebab por si queréis veniros. ¿Un kebab? Sí. Tú es un kebab. Si no... No, si no, pues no. Si, bueno, después pasemos por la cocina. Entonces sí o no. No, o sea, no comeremos kebab. Ok. Vale. Bueno, pues nosotros cenamos y después si queréis nos vemos un rato en la cocina, sí. Ok, chao. Venga, chao. Si no abans de marxar, passar per la cuina. És que normalment trobo un kebab, No, a mi tampoc. Bueno, és que jo no soc gens fan dels kebabs. Jo sí, però avui no m'entra. A veure, vols anar en plan... Què te vols menjar? No ho sé, la veritat. Aviam, aquí m'he de vibes. O vols anar com al centre i mira el que està obert, tal qual. Vols un pokeball? Uau, En veritat. a mi també m'entra molt un poc. És que no sé quina és de totes. Per què tens l'espotí raro? Perquè és calvejat. Ah, barco, vamos a cogerlo. Ay. Vamos a ver. Vale, pues después pasamos a saludar. Modificarà de... Oh, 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 oh. Saps què n'estic dient? No. Honestamente. Ai, espera. Vale. És que no vull carregar-me la... No, no és aquesta. Brit no és. De ram? Ah, crec que és aquesta. Ah, sí. Ok. Tu vols tenir fills, Enric? Buah, és que és un debat que cada dia canvio d'opinió. Tipo, un dia dic, buah, vull tindre fills. I un altre dia dic, no. Bueno. És com... Però adoptaries? Sí, adoptaria. És que sí que realment em faria molta gràcia tindre fills biològics, però no... L'interès d'alquiler i coses així no m'interessa. Ja. Clar, és que és... Aspiro a que en un futur la tecnologia hagi avançat I perquè els puguis gais... embarassar. Sí. Però no sé. Ai. No, i si adopto vull que em toqui un fill que m'agradi, si no m'agrada no... Tornes. Solo lo devuelvo. Hola, traigo el ticket. Defectuoso. Ah, és l'ètic
TikTok. Sí. Com ho havies cantat? El puto està gravant. Ui, està gravant. Sí. Se censura. Volia dir el meu company. Aquí mai ha sabut qui viu, mai l'he vist entrar. No? Per mi no hi ha ningú, però no sé, els primers dies era com, bueno, ja veuré, però ara han passat 2 mesos i és com... Qui tinc a la paret? No sé. També per saber si vas donar en compte. Ja saps el que vull dir. També per saber com el volum de... Ja. saps? A veure, no se sent res entre les parets. Potser és que l'índio és molt silenciós. No, sí que se sent, perquè a mi m'han explicat que li folla. Però a mi m'han explicat que, en plan, quan la gent folla, l'alt que està al costat ho escolta perfectament. Ai, porta 20 minuts gravant. Se m'havia oblidat completament que està gravant fins que t'ha complit.